Allò... Sincerament, em pensava que la Miyaka se sentiria culpable perquè li han pres el Shinzaku. En comptes de pensar recuperar-lo, seria millor que anéssiu a l'imperi de Sairo i aconseguíssiu l'altre Shinzaku. No pateixis, Tamahome, de la Miyaka me'n faré responsable jo i l'acompanyaré. Molt bé, entesos. Sisplau, Taitsu, digue-li a la Miyaka que nosaltres anirem tirant, però que de seguida que es trobi bé, que vingui. D'acord, molt bé. Miyaka, vine aviat. M'ofego. Tant de bo la Taitsu hagi pogut convèncer en Tamahome i a tots els altres. Oh, has vingut tota l'estona amb mi? Ostres, Tama, que no anem pas a divertir-nos, m'entens? No anem a divertir-nos. I tant. Ara haig d'anar buscant Nakago, aquell... Si hagués sabut que la sacerdotessa no havia de ser verge, abans hauria preferit estar amb en Tamahome ni que fos un cop. El primer a tenir-me als seus braços, el primer de tastar els meus llavis, el primer d'estimar-me. Ara resulta que el que faré és trair en Tamahome. Tama bonic, per damunt de tot, comprèn-me, sisplau, encara que faci coses horribles, d'acord? Ei, ei, tu! Ostres, no, he estat sortir de l'imperi de Hulkan i canviar el paisatge. D'aquí poc ens haurem d'endinsar completament en un desert. Perdona, Tamahome, és veritat que la Miyaka tornarà aviat? Sí, no pateixis, això és el que m'ha dit la Taitsu. Però què és aquest mal pressentiment? És com si la Miyaka estigués en perill. Oh! Ho sento! Aneu tirant! Ja us atraparé! Què li ha picat, ara? És aquí. Això deu ser el campament de Seiryu. Potser la Yui també hi serà. Si hi fos, m'agradaria poder tornar a parlar amb ella.